Del 30 d'abril al 5 de maig Figuera celebrarà les fires i festes de la Santa Creu. La programació inclou 180 activitats i compta amb la col·laboració de la gran majoria d'entitats i associacions de la ciutat aquí també hem de remarcar la gran participació que tindrà com cada any l'associacionisme figarenc. La gran majoria d'activitats que es al carrer i que es també en llocs interns són promogudes o són realitzades per entitats i associacions de Figueres. Aquesta xarxa, aquesta xarxa aquest d'entitats de, i d'associacions és la que possibilita que amb el pressupost de l'Ajuntament s'abasti el que s'abasti, però que no paren d'haver-hi i de succeir-hi esdeveniments, actes... Hem buscat que hi hagin activitats de tot tipus per a tots els públics eh, i que moltes siguin gratuïtes i al carrer. Això fa que hi hagin exactament 180 activitats en el programa d'actes de les Fires i Festes de la Santa Creu 2013, 180. Eh, hem buscat que hi hagin espectacles infantils cada dia, que hi hagi la implicació de moltes entitats ciutadanes, com també ha comentat l'alcaldessa, exactament són 68 entitats ciutadanes, sense comptar les 14 que, a més a més, participen a l'embarràquet. Enguany, l'embalat de plaça Catalunya es trasllada a la plaça del Sol. Per no entorpir la celebració del mercat que amb les obres de la plaça del Gra ocupa també la part descoberta de plaça Catalunya. A l'embalat s'hi podrà ballar amb la principal de la Bisbal, la Salvatana, i també es compartirà en macrodiscoteca amb música dels 80 el dissabte. La mostra de flors passarà a la nova casa a Empordà. L'esquí Park acollirà un festival urbà i la plaça Josep Pla serà el principal escenari dels espectacles infantils. A la plaça Josep Pla eh, s'instal·larà les grades que estaran instal·lades a la Rambla pel Festival Còmic. Aquestes grades es desplaçaran a la plaça Josep Pla per poder oferir més comoditat per als espectacles infantils que allà ja s'hi desenvoluparan eh, durant molts dies, en moltes sessions diferents. Hi haurà 31 activitats esportives, 12 exposicions artístiques i mitja dotzena de cercaviles. La IA Eden torna a organitzar més festa, aquest any a la Font Lluminosa, i el casino menestral s'encarrega de les multitudinàries fires de l'1 de maig amb 460 paradistes, i també la del llibre vell del dia 3. Hi haurà 840 metres quadrats de, de llibres, i a dos quarts d'una hi ha el pregó, que aquest any s'ha escollit a la Maria Macè Quartilla, perquè l'any passat els llibreters li van donar el premi del 2012 dels llibreters. Les justes del rei Jaume de Dracònia, després de l'èxit de l'any passat, tornaran a la Rambla tres dies, del 3 al 5 de maig. La, la novetat principal, a banda de que el fet de, de que tenim tres dies doncs, evidentment ens dona per fer més activitats, és que fem 43 activitats en, en total, de les quals destaquem 10 espectacles amb cavalls, i l'altra novetat és que no només Draconia participarà d'aquesta fira realitzant espectacles, sinó que hem portat una companyia que ve de, de Perpinyà, que també realitzarà part dels espectacles. Pel teatre hi passaran Carlos Latri, el Maglari, Tomeu Penya, la vella Dixieland, la comèdia No et vesteixis per sopar i els concerts de la jove orquestra i la polifònica de Figueres. I a l'embarraca t'hi destaquen noms com Macaco, Sepultura, Teràpia de Xoco de Toasters. El cartell convida a descobrir molts personatges. I la idea és això, fer un reconeixement a totes les persones que, que participen en Barraca. Primer al públic. Tots ens hem trobat en alguna situació de les que surten aquí. En algun moment, en tots aquests anys, ens ha passat alguna cosa, o hem vist alguna cosa que està reflectida. Després volíem fer un reconeixement també a les associacions. Des de fa uns anys, com que són ells els que organitzen, vam voler que, ja que normalment no se'ls dona el reconeixement en el cartell, doncs que, ja que no posen els logos, doncs que sortissin plasmades. Per això hi ha els castellers, els castellers, Sant Pere, la Unió Esportiva, entre d'altres. El cartell oficial de les fires és obra dels alumnes de batxillerat artístic de l'Institut d'Olofeu. El pregol farà l'escriptor i periodista Jair Domínguez. Per començar a ambientar-se, el divendres 26 al Parc d'Atraccions del Recinte Firal promou una jornada a preu reduït, un euro per atracció.